es faria, després de la que ja hi va haver amb Yolanda Díaz de sumar, arribaria quan l'acord estigués madur, doncs aquesta tarda la trobada de Puigdemont i Jordi Turull ha sigut amb el número 3 del PSOE, Santos Cerdán, i amb l'eurodiputada Iratxe Garcia, davant una imatge de les urnes de l'1 d'octubre, i amb això es compleix un dels requisits de Junts, el reconeixement de Puigdemont com a interlocutor, i a més totes dues bandes han parlat d'un avenç molt important, el que s'ha produït avui. Mentrestant, aquest mateix vespre, el president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha valorat positivament el compromís del PSOE amb l'amnistia, però diu que falta resoldre qüestions importants com el finançament o Rodalies. Pedro Sánchez, per la seva banda, després de defensar l'amnistia al Comitè Federal, ho ha fet també per carta a la seva militància, la militància socialista. Avui que entrevistarem Pere Angles per la seva novel·la Fins on arriba la memòria, agafem aquesta frase: a la guerra no hi ha valents ni herois, a la guerra només hi ha la por i la mort. Això és Més 324. Comencem.